La llegenda diu que a mitjanit veuràs monjos fantasmes amb ciris encesos. Et contestaran on érem abans de néixer i a l'instant s'apagaran de cop. Benvinguda, Ípia. T'explicaré el nostre gran secret. Aquí no només resem, també copiem i traduïm el coneixement que arriba del món àrab. Gràcies a aquests llibres, el zero i les matemàtiques començaran a arribar a tota Europa. Veus aquest símbol? És un cercle buit. Els romans no el tenen. És una nova manera de pensar els números. El Google de l'època. Des d'aquí difonem al món tota l'astronomia, les matemàtiques, la medicina i la filosofia que existeixen. M'ensenyeu els vostres llibres prohibits? Parleu més baix. Si ens descobreixen parlant d'això, estem perduts. Acompanya'm. Gent, ens acabem de moure perquè la cosa s'està posant interessant. Els superiors ens explicaran què són aquests llibres. Per què el poble diu llibres prohibits? Per pura por. Perquè traduïem ciència i estudiàvem els astres, i alguns confonien els nostres astrolabis amb bruixeria. Els llibres es poden perdre, però el coneixement mai no mor. Aquesta pedra és la Bíblia del poble. A Catalunya tenim el nostre far cultural. No guiava vaixells, guiava idees.